Ben, força benvengudi a totes e a tutti en Tadagués Aran en podcast, un projecte finançat pel Consell Generau d'Aran que presentaré jo en aquest cas Álvar Ordóñez que so que cerque ell promoi, difune, protegir tot de conèixer aranès entre els nostres joent i també les altres persones que mos vagin a veure a vie al nostre programa en aquest podcast. Un espaci que ja més me sembla avui en a Val d'Aran un podcast perquè també lo podràs adela d'escoltar per àudio a través de Spotify, també se podrà veure per vídeo per YouTube i també en els nostres hilats socials. Nosaltres hem volit convidar en aquest primer Aran en podcast a un esportista joent aranès de la població de l'Est que ha 21 anys, que ell, Mari Boya. Mari, com estàs? Molt bé, de moltes ganes d'estrenar-me així en podcast i un plaer. Com estàs? Primer de tot, això serà ja pregunta que jo voleré a totes les persones que s'apropen així en el nostre podcast perquè crec que és important no saber en quin moment se trapa la persona abans de ser dia així. Te trapes ben? És erust, jo ara mateix, de la situació vital que te trapes? Soc força content i il·lusionat. Al final se presenta ja temporada molt especial en Tajú. He treballat força en poder artenye i arribar a un so i a més ara que soc per casa pues, molt millor, tostem que me trapi així, soc força feliç amb els amics i familiars que tostem ajuda. Abans, hi haurà ja part no, d'aquest podcast en el qual, doncs, òbviament, parlarem de l'aranès en general, la situació que penses tu que viu actualment la nostra llengua, més te vull preguntar què te sembla que se pugui, doncs, hi ha forma de comunicar diferent com hi ha aquesta de podcast en aranès. Què te sembla? Bueno, en Tajú hi ha causa força especial perquè és la llengua que, diguéssim, me representa més. Des de ben petit que jo he estudiat així en a Val d'Aran, en estudi de l'ES. Tu estem en casa, jo he parlat aquesta llengua. Sí que és veritat que ara, viatjant tant, no la utilitzi perquè la gent d'hora de la Val d'Aran no la coneix tant, però tu estem en casa i tu estem la utilitzi i hi ha alguna especial que quan la gent s'entere d'això ho ve algo com a peculiar i una causa que m'agrada. La gent, quan tu és d'hora, imagina que t'escoltaran parlar per telèfon també la teva família o també t'amic to, i t'escolta parlar en aranès, què pensa? Vull dir, què dius? Què hi ha això? Ho dieu dir, això i català? Bueno, han dubtes com si sigués també francès, me solen preguntar. Al principi com que no acaben d'entendre, però després s'han compte que tampoc és tan diferent. Sí que me pregunten, però ara ja se me coneix bastant en sentit de món de l'esport, saben d'on so, i saben que parla amb aquesta llengua. A més, tu m'acompanyen mentiet i a més, siga on siga, tu parli era aranès i hi ha molts viatges mos han escoltat parlar, que no hi ha causa ja natural, diguéssim. Ara dempius parlarà més, si us aqueres figures clau en tot desenvolupament, diguem, personal, esportiu, etc. A més, vull saber com se definís Mari Boya a d'ell mateix. És a dir, si tu t'haguessis de dir, me consideraria persona, ambiciosa, treballadora, amant de l'esport, com te definiries? No vas molt encaminat, me sembla. Sembla que me coneixes bastant, però 100% tu digui que soy una persona extremadament competitiva. Vols dir? Molt. Sigue el que sigue. És que a viatges hi ha causa que hi força positiva perquè hi com a certa obligació d'ambició, de ganes de més, d'intentar treballar el màxim possible que hi ha tau. En plan, quan sé que vera causa la pugui millorar o seguir treballant, no me suposa cap esforç perquè lo elegants. Sincerament considero que a part d'aquests adjectius que he metut, me considero una persona molt més senzilla de lo que igual pugui aparentar o semblar. Soc una persona que m'agrada estar força en casa, de més, no m'agrada com a diguete, privilegis o Vols dir luxes. que dieu, m'inventi, en aquest món de les quatre rodes, com hi ha la fórmula 1, 2, 3, pot ser que sigui un entorn elitista, que dieu, no hi que te vulguis separar de cromes, valores les causes que són més terrenals de casa de tota la vida. Sí, suposo que igual va un senyor de la mà que m'he criat en un poble, en l'Es. Avui estem en un grup d'amics, en classe hem estat dets, ens coneixem en tot el poble tunti,
no sé, igual m'he criat d'aquesta manera, s'ho acostumat a aquestes causes, bueno, hi ha molta, se podria dir, no, parafernàlia que jo, pues, bueno, estic acostumat perquè ell en un en el qual so competint, estic acostumat a viure a Cro, però bueno, jo sé el que m'agrada, sé que, bueno, no m'agrada ni fardar ni absolutament a res, soc molt més senzill. Jo sabates de curre, jo a pala de pàdel, no sé. Volant. Sí, bueno, a Cro substitut de practicar l'hument, però sí, seria igual imprescindible. M'has definit que tu és una persona extremadament competitiva que no sabes sacro. Jo te vull demanar, les persones que són a ton entorn competidors, rivals, m'està bé dieu d'altres persones vinculades al món de l'elite, ja siguen esquiadors i els força amics que practiquen esport a molt nou nivell, a nivell de nou rendiment o com a mínim a un nivell força intens. No penses que aquest gent competitiu el que t'ha d'arribar a on és ara, que dijous si hagués estat inicial més conformista no haguessis hagut aquest momentum? No hi ha causa que me pari a pensar, perquè jo penso que hi ha un comportament que me venc de sèrie, se diria, però, bueno, sí que és veritat que entre moltes causes, com he dit, hi ha algo superpositiu, perquè hi ha millora constant, que m'estoy exigint constantment de millorar, a Cro vulgues o no hi ha algo boom, però bueno, també ara este competitiu so també força exigent amb jo mateix quan les causes no van com m'agradaria o de la manera que m'he esforçat o quan he estat entrenant m'he sentit còmode, en plus igual en una carrera on no me sentisc igual, pues la veritat que me frustri bastant perquè, bueno, s'ha de treball que darrere igual hi ha moltes situacions en l'esport que estan completament d'hora de men control, bueno, hi ha viatges difícil de gestionar, però bueno, hi part del joc, hi ha des causes que especialment a Guesan he estat treballant més, consideri que bueno, estem afinant i que m'estic sentint en un moment molt bo gràcies a sota a controlar les meves emocions. I jo m'ho ensenyeu perquè volia parlar d'això més endavant, ja que has tret aquest tema, treballs força, era salut mental o com a mínim era gestió de les emocions, imagina també un psicòleg o també un equip que te pugui guidar, no? en poder treure el màxim rendiment. Sí. Màxim rendiment sense emportar-te per davant ton cap, perquè si sigués per tu, acaries tu perfecte, però hi ha un nivell que dieu no hi sa. Sí, hi ha un tema que crec que podria parlar força d'això perquè, bueno, jo he estat en Car de Sant Cugat, on era mainatge, he estat aquí a UBCAT, avui amb totes les facilitats així de fisios, d'entrenadors personals, d'alimentació, també havíem, diguéssim, un psicòleg aquí, però hi ha causa diferent, aquí ho consideri que hi ha persona que hi com a certa obligació vas aquí, però perquè estàs aquí o te dan aquells serveis i les has d'utilitzar, has d'anar perquè te diuen. Però consideri que és molt diferent date compte que has la necessitat o creus que realment necessites seguir millorant i causa que me passe, bueno, a finals de 2024 hem de preparar la temporada que acabi d'acabar, no?, a Guesan. Sí, la veritat que he notat una diferència molt gran en jo mateix, consideri que soc la mateixa persona, amb el mateix talent, simplement que tostem avui a certa frustració que jo sé que havia molt més l'aguens men, però hi ha una impotència enorme, saber que lo has i no poder-lo demostrar, i igual quan és més petit, que no te'n das compte de les causes, que t'aprenes tot més com a un joc, pues te és innato perquè lo has, però a mesura que vas creixent en un monatau i ves tantes causes com a que igual te descentres en causes que no ajuden i no acaba d'ajudar i quan he necessitat aquest tipus d'ajuda bueno, de passar més de madurar, d'entendre més les causes i força content. Aquesta i altres preguntes que te volia. Tu hi penses o és partidari de pensar que el talent i cau carrer innat, abans de néixer ja com que se t'autreja aquella espècie de privilegi que han són que es pogui, que són tocar com de meva vareta màgica, o penses que aquest talent posa o cau carrer més que hi ha causa que se desenvolupe pendent tot i els anys? Consideri que a edats més petites el talent és el primer que tira perquè al final quan és un mainatge treball i esforç és molt secundari, diria. Quan és un mainatge no vas al gimnàs, no te prepares, no
no hi ha seguiment. En plus, consideri que arriba la segona fase on el treball passa a més important que el talent, i després diguéssim que quan arribes a l'élite lo has de tot. Hi ha ambició brutal. Al final, a nivell màxim on estem competint, el talent lo aguem tutti, però bueno, també intentem treballar com a siguen tot. No són que físicament, sinó també en àmbits com a mentals o qualsevol causa que pugui marcar la diferència entre estes superiors als nostres rivals. Bueno, jo a causa que en men esport i complicat estar entrenant diàriament perquè jo a causa aquí prohibida, la meva cotxe que competim, a la vegada ens hem de formar i intentar millorar en aspectes en àrees diferents. Per exemple, jo treballo també força en simulador, que era l'únic que podem i de manera virtual, però... Que hi ha causa el simulador igual de divertit que sembla aquí des de hora? Sí, és divertit, però bueno, quan passes força hores aquí, també soy una persona que me costa estar pendent a pantalla, me costa mantenir la vista acro, però bueno, sé que el que toca m'he a mentir. De fet, hagués Nadal que he estat bastant per casa, el simulador ha estat, diguéssim... L'has cremat, no? Podies ser, vamos, estava a màxima temperatura, sense parar-lo. Lo deixava en que d'hivern tot era net, que no heu d'obrir l'ordenador, preparar programa i tot. Era arribar, sabia a quina hora havia les carreres i me presentava en casa. Aquest simulador me l'has d'ensenyar aquest dia, Me l'has d'ensenyar, ja ho veurem. Escolta, vull un petit viatge passat, primer de tot, abans de destacar, òbviament, que és la teva trajectòria, que és curta, has 20 anys, ne vas a 22 en guant, més ha estat meteòrica. D'on ve la teva afició de les 4 rodes? O no sé, des 2 rodes, si hagués començat en motocicleta o anaves directament a les cars? Ella història peculiar, diria que polida, la veritat. Tot venc des de... Jo era, diguéssim que quan havia 5 anys encara estava, 4 anys encara estava utilitzant el xupete, no? Que se'n dit, en aranès no sé com s'ha dit. Ara m'has agarrat, me van a xerrar les orelles de llengua. Has vist? Bueno, jo en casa estava bastant cabrijat i de fet quan me n'anava de convivències lo amagava perquè ja els meus amics, la gent de la meva edat no l'utilitzava i jo, pues bueno, havia Xiquet, que era... me sembla que era xiquet. Xiqueta. Ostres, estàs fent. Ara m'has llegit, i que m'has deixat pensant, t'estava escoltant, però encara estava pensant que ara, com a mínim, ja no me xerraran de l'orella. Bueno, ben. A la veig, avui és acro? Bàsicament, quan s'apropava el meu cumpleaños, 5è aniversari, me digueren que me canviaven el xupete per... El xupet? El xiquet. Xuquet. Per jo a moto de trial petita, bueno, sigue catao. Diria que tu estem quan estàs en 2 rodes, la sensació, diguéssim, aquella por inicial, com a que la perdes. Després, bueno, m'agradava força, intentava estar constantment. Tot acro va de la mà de que en la meva família han estat fanàtics de Fernando Alonso i els diumenges era jo a causa... Bueno, era un ritual, no? Avui de setiar tots els dissabtes i diumenges davant de la televisió a veure que hi soqueja Fernando Alonso. Claro, tu és petit, no és conscient de lo que és, però bueno, ves l'afició que hi ha en casa i com a que t'enganxa. I després, quan anàvem de vacances, em vam dir en Gandia, que anàvem quan érem petits i aquí hi havia un kàrting d'alquiler prop. Quan mos dèrem compte, pues, i com que ajudem a anar, tu estem anar, ja era un xinyó més gran, havia 7 anys, ja havia estat bastant de temps amb la moto. I he dit que en què has 7 anys no havies tocat un cotxe de 4 rodes. Sí, igual... Vull dir, d'incart o qualsevol cosa tal. Sí, o inclús, 7, o vera causa tal. En sala o ben viatge havia anat, també. Claro, quan anem a Kiev, pràcticament era el meu primer viatge, però la por no la guia, perquè jo a moto, diguéssim, que jo a causa... que igual pot impressionar un xinyó més i quan, bueno, me vederen aquí, si siguérem 2 setmanes, la última setmana hi anàvem, cada tarda demanava d'anar. Com m'agradava força, justament aquí, coincidència, coneixi el dueño de karting era la persona que ha estat el meu entrenador durant tota la meva època de trajectòria de karting, que sigueren com a 8 anys o cau carrer natal. Què podem dir del son nom? Sí, Pedro Ibars, bueno, soc superagraït a l'ET, m'ha ajudat força, especialment ara que han pintat darrer, al final hi ha un munt amb força interès i
Mariboia, quan comença, jo a persona normal, no ha guanyat arrenc, al final la gent se te pot aprofitar de tu. Gràcies a Daet també me de que conèixer a l'equip que també ha estat tota la trajectòria de karting, de que ha hagut la sort d'arribar a la gent apropiada en un moment clau, i això també suposi que m'ha ajudat a triomfar o a anar també des d'un principi. Tot de la man de disfrutar com a un nen, que és el que era, però és que ja el que més m'agradava, disfrutava força. Bueno, al final els resultats no era algo que campava, simplement que m'agradava força, se me dava bé, bueno, m'encantava. Com ella, aquella etapa que tu passes de nata d'aquest karting de Gandia a meter-te ja en cars més potenti, que imagini que ja te comencen a apropar a circuits semiprofessionals o professionals. Tampoc sé quan sigui aquest primer viatge, que segurament cau sí que eres el circuit de Barcelona, que aquí ja te comencen a mostrar com era un circuit professional. Com són aquell primer passi de Mariboia? Bueno, diguéssim que arribes al circuit de Barcelona passen pràcticament 10 anys o 9 anys. Tot al principi hi karting. Jo el primer viatge que me pugé en un car de competició. Sí que en Alcarràs, després he estat bastant temps en Vendrell entrenant, per València també, en Finestrat, per aquí o per Benidorm, causes a tau. Bueno, hi ha època que la recordi amb molt de carinyo especial. Quan s'arreres per primer viatge et pedal d'acceleració de primer car de competició que digueres, ups, això curixinyau més, no? Sí, certa... Això t'agradava, no? La sensació de velocitat, l'adrenalina aquesta t'agradava, tio. Al principi, tu estem soy la persona que quan no sé el que va a demorar, lo he com a ser respecte. Diguéssim que me meto expectativa que serà molt més de lo que d'empís ell. I un viatge ja so en pista o qual corrent, pues, ell simplement disfrutar perquè això que m'agrada de més. Al final és el que pensi, que quan hi ha persona el que li agrada, i tot més fàcil, bueno, el talent, pues, clarament, mà d'este, però si és el que t'agrada i tot molt més fàcil. Com hi ha aquest procés en qual tu dides, escolta, vull dedicar-me a d'això? Sincerament, no jo a causa que jo pensava, sí que era gent de ment alrededor, pues, constantment pensava en això, simplement jo ja repetissi el que m'agradava. El que m'agradava, pues, era conduir, córrer, estar en un cotxe, paper de guanyar, estar de guany, això, era jo a causa secundària, que era conseqüència de, bueno, que se dava bé, però substitut que m'agradava força el que ella. M'embrembi que era un mainatge que anava molt a la mia, que he passat molt de temps estant petit amb gent força més grana que jo, perquè al final quan viatges força estàs viatjant amb el ton entrenador, amb el ton mecànic, el jefe de ton equip, al final tu no deixes d'estar un mainatge de 10 anys on, pues, bueno, multientrenaments està solet. Jo penso que això també te curtís, te ha madurat un xinyau abans de lo que un mainatge a la teva edat, encara que consideri que els mainatges, a diferència dels mainades, hem aquest passet un xinyau més tard. Jo m'embrembi bastant mainatge a una edat més grana, que quan tornava al poble encara els mainades com a que notes que encara que tu has viatjat més, com a que... Que eres espavilen, maduren més. Sí. Això, bueno, això hi ha causa que ja et sabem tot, Sí, sí. Això hi ha causa que lògica, el procés de maduració generalment les mainades les han més leu, com a mínim a nivell cognitiu. Parlàvem un moment de Boia, de cognom Boia, de l'empresa Boia, perquè, vulgues o no, jo crec que tu li has un gran reconeixement particular per tot el procés i camí que t'ha portat et ton mono de competició. Tu estem estat en la part central, vull dir que ell com era zona més destacada, no?, que un esportista. Sí, al final torno a repetir que quan tu comences, da igual com te crídigues, no te coneix res, ja tau, les persones que són més agraïdes a la família, perquè de primeres són les que t'ajuden, hasta l'últim dia que puga, no hi perquè me't demaniguen, però tu estem que me deixiguen, et voy a bastar, i serà de guant de tot. Al final, valorir força tots els començaments de men esport, que tu estem han estat, en aquest camí han estat la meva família,
des del primer dia fins al dia d'avui, que bueno, pues, clarament hi ha força ajudes d'acro, però el primer dia la família i tot era que ha estat, a valorir força i sóc força agraït d'aeri. Com arribes a entrar a F3? Com hi ha aquest punt doncs és clau, no? Que ja has passat d'etapa precompetitiva, més hi ha força gent que aquí se queda. Ja no donen pas perquè ho acaben rodant en competicions com a GT Course o d'altres que són ja més estil Porsche, etc. Més tu seguisses la meva intenció de competir en monoplaça professional, com a Fernando Alonso, complir ton somni de, qui sap, no? Arribar ben dia a Fórmula 1. Més com hi ha aquest procés d'arribar a F3? Com ha casar-te en això? Perquè no és fàcil, que hi ha 20 pilots. 30, en la Fórmula 3 30, però bueno, hi ha causa força limitada, diguéssim. Hi ha un esport on els resultats importen. D'arribar aquí, considero que hi ha un esport, bueno, diria que és similar a tot. Hi ha un esport de moda, en sentit, el que importa el que has fet en l'última cursa. Da igual tu el que has fet en la teva trajectòria de karting, que s'has guanyat, que no sé què. Ell constantment has de metre a prova i has de dar el nivell que toque. La veritat que també en hagués sentit estat afortunat, he coincidit amb gent que m'ha portat per bon camí, equips que m'han ajudat força en poder estar corrent. No són que viatges en una categoria, sinó que hi ha 8 temporades que he estat competint en 2 diferents categories. Crec que da una experiència, un feeling diferent que pots avançar i seguir. Sí que és veritat que a l'hora d'entrenar pues, se me complicava un xinyau, però perquè hi ha un esport que demanda força i quan les ajudes pues, no acaben pues, complicat, però hi ha un moment on et talent ha de ser, els viatges que te puixes en monoplaça has de rendir com a màxim, cridar l'atenció de la gent. Bueno, s'ho agraït a tota la gent que m'ha ajudat, especialment als equips, especialment aquesta última temporada Campo Racing m'ha de gran ajuda en que pogués repetir, perquè sabien que hi havia força talent, però després de la segona temporada els resultats no sigueren com a demoràvem bueno, ha quedat tot i també a meitat de temporada pues, van arribar força ajudes com a era d'Aston Martin, que la veritat que m'ha dat ja tranquil·litat. T'ha dit un impuls, no? Perquè jo rebré bitllets, jo te seguís que era carrera de viatges t'escrivi per WhatsApp, mos parlam. M'ha la sensació de que Aston Martin sigue quin revulsiu interior a tu, perquè en els curses anteriors, com a que d'acord, els qualis no n'aguanten tot ben, més d'empius en la cursa tu destacaues que ton ritme era molt bon, més era que com a que eret de signada amb Aston Martin, era com a un impuls, no? A comptar d'aquí, t'anau. Vull dir, començares a clavar bons registres, podis, vull dir, acabes 3au de campionat, amb moltes opcions de finalitzar en 10a posició de campionat més meritori. Sí, primer de tot que sabia que era una temporada que el calia ben. Després dels 3 curses en tot Iran, en les 3 primeres no hi havia cap punt. Les causes, la veritat que hagués anys totalment d'hora del nostre control, no podrem puntuar. Sabien que el ritme era boníssim i crec que des d'Aston Martin hi ha causa que no se sap d'un dia tallat. Jo ja sabia que portàvem pràcticament un any en contacte d'Ameri, però bueno, al final en que no passe poden dir de missa que com que hi ha certa pressió de saber que has de rendir perquè has gent darrere. En el moment que jo signi, sí que és veritat que en Mònaco ja havíem estat en pòdium, sí, ja havíem puntuat força, estàvem en top 10, però bueno, que no era res impressionant perquè portàvem 5 carreres i no havia puntuat gaire. En el moment on signe d'Ameri sí que és un moment de tranquil·litat. De 3 impers de 6. Ja tau, totalment. I com que bueno, i com que no has de deixar de demostrar, però ja has aquesta ajuda. En moment, pues, és que en la primera cursa Guigui d'Ameri m'emportés 2 pòdiums, en la següent guanya la meva primera cursa, en la següent tornea de pòdium, en un moment me metí segon en campionat. I Aston Martin pensa que el xaval l'hauen de fotre a la Fórmula 1, que no claro. Que le signava no pare de guanyar. Crec sigue que hi ha causa superpositiva en això, que bueno, la gent igual no sap, però diguéssim que Aston Martin i, bueno, com a tots els equips, hi ha una causa molt gran que va dirigida a l'acadèmia que hi ha un sojú
però hi ha persona que la persona que era i la que me ve, la que considera que hi ha un talent, però bueno, ha de convèncer a molta gent, perquè hi ha molta gent darrere que ha d'estar d'acord, se campes els resultats en aquest moment i a causa Per què hagués, no? difícil de Per què confiar. volets agarrar hagués, que hi top 10, resultats normals, et ritmes sembla bon, més hi ha ritmes d'autocorreus que també són bonics, Sí, més ja apostaren per tu. en aquest moment que els causes han començat a ser que realment te comencen a seguir més de prop perquè portes els seus colors, les representes i com a, uau, també aquesta persona l'hagués de l'empresa o de l'equip, de l'estructura d'Aston Martin, pues, se l'ha valorat força perquè ell com que ha hagut un bon way, jo la veritat que en aquest sentit no l'he fallat, he treballat com a tostem, gràcies a la Cruz també, pues, en Aston Martin m'estan tractant força bé, escutir causes que me motiven una barbaritat. Per això digui que hi ha un esport que en una carrera te pot canviar el panorama completament, ja te digui, jo he estat a Tau des d'Aston Martin, els resultats han començat a funcionar, i ja te digui, des de la tercera prova que no havia cap punt estat final, en les últimes 7, el pilot que més ha puntuat ha estat jo, me da una confiança immensa, me noto en el millor moment a Tau que ho seguin d'aquesta forma. I ara que ja ha passat, que ja és en la Fórmula 2, avui es pou de quedat estanc... Bueno, signes de Aston Martin, tot perfecte, col·laboració, visibilitat, no sé, això ja m'hi igual a jo, tractes econòmics per darrere si hi ha cau carrent, òbviament patrocini i t'ajudaran en cau carrent, més avui es pou de dir de no me vull tornar a quedar llauteant més en Fórmula 3? No, era impossible. O sigui... Era impossible, vols dir que eres designat amb Aston Martin en haver estacat a un augment de categoria? Bueno, jo de una causa que la gent no sap, però és que inventar-se de Fórmula 3 perquè Aston Martin m'ha dit que si jo me quedava llauteant més, ell me dava l'opció d'entrar com a pilot i jo a les conseqüències pels quals jo esqui l'últim any de Fórmula 3. Avui és opcions a l'haver de pujar a F2? Sí, sense haver resultats que m'hagués agradat, però bueno, ja la gent havia cridat l'atenció. I el que te digui, hi ha molts pilots que no les falta resultats en Tassautar, per exemple, no sé si coneixeràs, però bueno, hi ha el cas d'Àlex Dunn, que, si no me recordi malament, que des de Wait en la seva temporada de Fórmula 3 ha dat sau en Fórmula 2, perquè s'ha xocat en pràcticament moltes curses, però ha estat en top 5 en campionat, vull dir, un campionat superior, on hi ha més nivell, on tot, però hi ha categoria amb menys gent, i com a més fàcil demostrar ton talent, no hi ha tanti condicionats que poden com a variar o afectar ton resultat. La veritat que s'ha pujat en Fórmula 1 Aguesan, pilot McLaren, vull dir, hi ha gent que no li falta els resultats de cridar l'atenció. Jo havia l'oportunitat de saltar estan passat a Fórmula 2, però Aston Martin me digué bueno, si te quedas otro año y los resultados acompañan, al final te darán aquesta ajuda. La veritat que han seguit la paraula, força agrairia d'Eri, per això sabia que els resultats eren bons. Això et sabies de l'any passat. Claro. Tu ja et sabes, ja, d'aquest any. T'han començat a estimular era orella de un any en Fórmula 2, podem parlar. Clarament, s'escuten causes. Un equip que no treballa a un any vista. És il·lusionat, el futur. No te vau a tampoc a trell, si vas a este any que venen en la Fórmula 1, ja mos agradaria, que per cert, parlarem un dia, tio, jo en privat, de que la primera entrevista quan arribes a la Fórmula 1 me l'has de dar jo, que et saps. És il·lusionat del futur? Força. Tostem et digui que el que digui, que des de que estoy amb Aston Martin m'estan tractant superbé. Al final hi ha estructura que te pot prometre el que vulgues, però al final jo el que m'importa són els actes, el que realment m'ajuda a jo. De moment estan complint causes que estoy vedent en contractes a futur. Bueno, hi ha com a clàusules aquí? Vull dir, en els contractes que us ha designats hi ha com a clàusules, enteni? Claro. Sí, i com a un contracte de futbol, però un senyal diferent. Soy lo típic de, ara que has dit futbol, per exemple, 30 gols, 1 milió d'euros més. Per dir-te cau carrer Natau. Sí, doncs en cas de, pues, jo què sé, és tants punts, doncs hauràs més possibilitats de agüe X o Y. Total, sí, a Natau, treballa a Natau, sí. Sí. En pis, pues, bueno, al final
Campana futur també en la Fórmula 1, estan en una inversió increïble, que com a pilot i les causes que més me motiven, perquè bueno, no paren de fitxar enginyers superbuni, ara bueno, el fitxatge més gran és d'Adrian Newey, que bueno, Era superestrella dels enginyers de... Bàsicament, ara justament se junta amb una nova homologació de cotxe, motor, la gent està supermotivada. Bueno, també està Fernando Alonso aquí, pilot espanyol que, bueno, que le coneixi, m'està tractant superbé, m'està adentrant molt bé a lo que és l'estructura directament de Fórmula 1. Hi ha persona que ja és gran, el talent que és increïble, encara està rendint, però ja està, no sé quants anys li quedaran de morir que força, perquè soc el primer fanàtic d'ell, però hi ha realitat que guardant a futur i en la estructura que més m'agradaria estar. Que nosaltres, aranesi, jo crec que tota Espanya, credem que dieu, se parlam ja en terminologia de Fórmula 1, i dieu ara, a nivell estatal, és en a pole position. Podríem dir de tau. Pepe Martí, que dieu era, en tots els respectes, ton gran rival per estar a Fórmula 1, ara ha passat a la Fórmula E. Aquest pas costat, ell com a que li resti opcions en no estar en un circuit tan exigent com era F2, no sé com et veus tu això. Bueno, jugué la sense metet en polèmiques, òbviament, però ja m'entens això que te vull dir. Creus que ha més visibilitat, que ha més opcions de recerve d'un que ser atenció a persona que hi ha en F2 que no passen d'autis circuits més alternatius? Sí, al final és la categoria de pas a la Fórmula 1. Me sembla que no ha passat cap pilot de la Fórmula E a la Fórmula 1, sí que lo és de la Fórmula 1 a la Fórmula E. Bueno, jo sé perfectament el que pensi de tot. Jo ja diguem en dia el que opinava de certes causes a la mia gent, al final s'estan complint, però bueno, jo me centri en el meu, seguir treballant, hi ha causes que jo no me canvien en arrenc, però sí que els meus resultats la meva relació, sobretot amb Aston Martin amb l'equip, són causes que poden influir a tal que jo me centri en agro. Bueno, que jo vau a deixar missatge d'Aston Martin, se mos estats escoltant, encara que no entenes ni la paraula en aranès. Millor. Ha d'haguesgujat la webs de signar força anys. Qui sap, se pot estar futur talent espanyol que es quede mure també en el nostre país, perquè ara mateix, que és òbviament aguant tots els referents com a Carlos Sainz Jr. i també Fernando Alonso més. Fernando Alonso, tio, que has dit? La data de caducitat té prou bé, que ara no sé si queda 45 anys, 44, sí, per aquí ho deu haver. Sí. Carlos Sainz ja inicia més joven, més ja ha aprenit d'altres camins. Qui sap? Se Mari Boya dieu bet dia n'arriba este. Mari, vam a barrar aquest capítol motor. I vam a parlar, si ben, què t'agrada en ton temps lliure? Esport. Qualsevol cosa relacionada amb esport, amics, família. Sí, senzill. Quin és l'esport que t'agrada més? Ara pàdel m'agrada força. Però tampoc és tan bon. Bueno, la veritat que me defeni bastant. No, jogues molt ben. Sí, a més, avui la sort de jugar amb gent força bona perquè... Gràcies. La gent de motor pues s'ha començat a córrer a veu que jugui bé a Cro i la veritat que m'ha dat l'opció de jugar amb gent força bona i estic disfrutant molt. Que per cert, ara volia barrar, capítol de motor més. Eret de jugar a esports com el pàdel, que realment vam estar sincers i conscients, són lesius. El pàdel, l'esquí, són esports que, per exemple, els futbolistes no haurien o no les deixen jugar. Tu en ton cas també t'he per la limitació en aquest moment? Sí, jo he d'arribar a les curses que he signades en estado de forma fit, en plan, apto para entrar a correr a cursa. Però, bueno, consideri que jugar a pàdel encara se pot considerar que se pot jugar. Sí que multiviatges és que m'agrada molt competir, m'agrada molt esport. Sí que és veritat que ben viatge no és que es causes de te passes de frenada, te passes de frenada ensenyau. Vos tant que dieu, penses, no hauria de tant, a veure encara... Sí. Però bueno, encara era més jovent, ara... Encara t'ha acompanyat físic, ja veuràs quan arribes ara a la meva edat. Sí, bueno, ara també el paper un xinyau més important, intentaré igual metre un xinyau més de cap, en aquest sentit. Ben, se te sembla ben ara impetitíssim test ràpid d'amb tu, Mari, vau a demanar-li un moment a la meva companya que ja siu que me premadís que m'ho el telèfon perquè no pugui metre el codi.
Gràcies. Curre què tal? Perquè també curs força, no? Sí, al final és un esport que m'agrada força, però bueno, al final l'ho hagut d'implementar perquè el pes és una de les causes que més treballi, perquè bueno, t'obliguen a haver un pes mínim que ja arribi al màxim. Pesar menys, imagini, no? Per tema d'aerodinàmiques causa d'au o no ho veig igual? El pes és el mateix en tutti, l'únic que jo no porti cap lastre en arribar a pes, i el que me costa. En molts viatges pues, porti pes de més, perquè pesi 80 quilos de casco de tot, i al final pues, te cau pesar 78. A la mínima que se vas així al gimnàs, no acabes de cardio, menjar, acro, pues, jo les causes que he de controlar força, curre, la bicicleta, jo les causes que més estic implementant i que m'ajuden més a estar en forma i a regular un pes correcte. Si no, els enginyers passen cartilla, fàcil. Ja m'imagini. Vam a aquest test. Vinga, serà el tour d'immunitat. A veure, número de la sort. 64. Per quin motiu? Primera carrera, me toqué, que ja se m'ha quedat. Color favorit? Verd. Com el que portes ara mateix, però no? Però no hi per acro, tostem en verd. Tostem digui, bien queda, però no. Jo tostem en verd. Beguida favorita? Era Sprite, no? Perquè hi verd. No. Coca-Cola cero, campa. Sí, m'agrada. Hobby secret? Què t'agrada a tau que la gent no sàpia tant? No, jo no soc secret, soc fàcil, senzill. Curre, pàdel o qualsevol cosa tau. No pots passar un dia sense? Esport, actiu, algo actiu. Marca de cotxes favorita? A veure, que vas a quedar ben... compromís, així. Aston Martin, no? Va dir, m'agraden els Audis. T'agraden els Audis, també, molt bé. Què és de jugues? Què és de jugar un esportista de nou rendiment? Jo tostem hueus, jo a torrada d'aguacate, un cafè amb lei, amb força lei, i igual veig cereal o tal. Molt bé, el bocat. Què preferisses a la veig, curre o pàdel? Pàdel, no? Pàdel. Loc que més t'agrada de la Val d'Aran? Casa. Ese no i casa, quin loc que te sembla més màgic del nostre territori? Pues jo no diria lloc, sinó diria un espai que tu estem relacionat amb els meus amics, que he passat moments superdivertits, que diria la nave d'un amic meu, que en força sopars he viscut moments superdivertits i ens ho passam superbé aquí. T'agradaria dedicar-te a auta causa? No em pensi en això. I si no te dediquessis a competir en món dels automòbils, què seria? Tu l'has dit, competir, a on siga. En què penses quan curs en interessat? I a dir, de quan tu és aquí o a quina velocitat? A 230, 240? Més. Sí. Doncs a l'eu 300 per hora, sí. En què penses? Que frene cotxe, no? Mente en blanco. I a dir, tu vas automàtic, no? Perquè vegi això de lo típic de que barren els Waze a la gent, com que se coneixen totes les curves de tot traçats, això tu també practiques. Sí, al final tots els circuits on he estat me los coneix i sabe la marxa que utilitzi tot. Quan més lo és per instinto, tot millor. Cursa que més t'agrada? Qualsevol que sigui en casa. Era que menys t'agrada per circuit? Red Bull Ring. Per què? Perquè vira molt? Tu el contrari, tu recta... Que ell no val? No, però pràcticament. Aquest se m'ha dat força bé, però no m'agrada. El territori, no... Era darrere. Velocitat maximal ara que has arribat? 315 igual, ara en estes de Fórmula 2 o 310. I un somni? Arribar a la Fórmula 1. Molt bé. Mari, parlam ara aquests darrers minuts de la nostra llengua, de l'aranès. A veure, tu com ves er estat actiu de la llengua? I a dir, perquè sabes que eres jutjatge social, doncs s'ha amendrit força, s'havien a terme que diverses polítiques en revertir aquesta situació, centres educatius també s'hagin d'emetre son granet de sable, nosaltres des d'ací, des d'Aran en podcast també s'hagin d'això, des del Consell General també s'han amiat a terme campanyes a long terme vinculades a potenciar aquest airau de social. Tu com et ves? Bueno, jo al final sí que ara m'hi posi així a Val d'Aran, però no passi força temps. La veritat que jo no me canvie a res, sí que és veritat que de la gent que parla en aranès, tots va seguir parlant en aranès. En un futur, suposi que a les persones que van a continuar la meva trajectòria, jo parlaré en aranès en casa, tots de manera, no sé, que pugui influir més, pues suposi que hi ha més mainatges petits i que al final són el futur, és que van a deixar la llengua que seguís evolucionant.
Però ara, claro, no vau a l'escola, no sé com són els mainatges, no sé si en casa parlen a això, a tau que soy xinyau, no és tot informat en poder, diguéssim, opinar, ¿sabes? Consideres l'aranès un idioma de protecció? I a dir, tu quan no coneixes aquella persona d'arren, en quin idioma te dirigis a d'aquella persona? Depenent en context, no? Igual en que se surt una carrera postdirecta, igual va en inglès. No, però me refereix que quan sabes que hi ha persona de la Val d'Aran, De la Val que d'Aran. la coneixes de la Val d'Aran, encara que sigui de vista, de guaiada, en quin idioma la parles? No ho sé. Per exemple, si tu te trapes aquella persona, aquí em menti, jo en Barcelona força suent, si te la trapes per carrer, què li dides? Depenent, igual era edat. Si hi ha persona grana, igual me dirigiria en M'estàs dient persona grana, jo, a la veig? No. Hi ha persona... Bueno, sí que igual lo porti així relacionat igual de mera edat, però igual directament, si sé que de la Val d'Aran anaria en aranès. Penses que és possible que quan dues persones se coneixen en una llengua canvien l'idioma a temps? Sí. A caràs? No, però sí que és veritat que a gent m'ha passat, diria. Que t'acostumes... Que jo sé que, per exemple, tu i jo hem en tours medianament relacionats i ens vedem força suent en força locs i jo t'escuti parlar amb la gent, que és el que tu dius, no? Parles en aranès medianament amb totes les persones que jo coneixi, més d'en plus, escuti parlar amb amics tos, parles en castellà, i jo amb els teus amics també parlen en aranès i pensi, però què fotets? Ja tau. Sí, hi ha gent, que no sé per què, que parles en castellà, en xarnego, com a dir en casa. Però no sabes, comences i després se té com a raro canviar la llengua, com que és acostumada amb certa gent. Igual en una conversa on amb tu, pues, que igual amb totes les persones del grup parli aranès, dues no, la conversa passa a en castellà. Bueno, t'has acostumat a l'acro i com a complicat revertir-lo. Sabes que, bueno, això no hi ha reflexió personal mia, més pensa que era Val d'Aran és ok per això a llengua, per això a cultura, per això a identitat, per això a tradició, per tot això que representes. Se nosaltres deixem perdre aranès, perdrem tots els privilegis que nosaltres hem i que ens hem guanyat des de centenars d'anys dels nostres veïns. Per tant, diu que aquestes actituds poden estar perilloses, no, Mari? De dir que hem guait aranesoparlants, i ja hi ha persones odiós que no parlen aranès, diu que millor que s'hagi d'integrar-les, no? Que no pas que vam a lo fàcil i parlem en castellà, o què? No, o sigui, a més, les persones amb les quals parlem en castellà també parlen aranès, i simplement a causa de... Bueno, que t'acostumes, ja crec que agarres igual malos hàbitos, no? Bueno, no sé. Sí que hi ha causa que, pues, és que aranès hi ha causa que m'ho represente, hi ha llengua, el que més m'agrada i que hi ha causa diferent, que diferent als tautilocs, hi ha algú polit. Ets ja darrere, vinculada a la nostra llengua. Què hi socaries tu? Si tu haguessis ja vareta màgica, què haries tu en ta poder canviar la situació? Et demanaré a tots els convidats, què hi socarien eri en t'assajar de millorar aquesta situació? Què haries tu? Me l'hauria de preparar, però no sé, jo com he dit, al final si hi ha causa tu vos que digues de campar ja a futur són els mainatges, consideri que no sé si en totes les cases de la Val d'Aran se parla l'aranès encara que la gent o els pares siguen aranesi. Jo penso que hi ha les causes que s'hauria de campar perquè jo en casa o que parli l'aranès amb paeria mia, però dubte aquest que els mainatges, perquè jo sí que és veritat que veia a grups de mainatges més petits i la llengua i el castellà és un tot aranesi, vull dir, igual sí que hi ha causa que s'hauria de campar o d'intentar implementar, veure xerrada en estudi. Ja crec que quan comences a canviar la llengua de la meva persona és difícil com a tornar-la a revertir. Mari, t'he preguntat això que vulguis en tot moment. Me pots preguntar tu ara hi ha qüestió si tu vols vinculat a tot això que vulguis. Me l'havies de preparar. No, era gràcia aquesta, perquè se te deixa per manera pregunta-me anaries a puitejència o més. Va anar lo senzill, a causa que mos unís bastant a part de la llengua, a veure quan fotem un creuat o un partidet de pàdel, que m'agradaria Serrat i Xillau. Si hem encreuat, me vas a creuar a cara jo. Leu millor a mi a causa, jo que ajuda amb tu, que estava com aquest dia a punt de la parella, d'empuix a cercar amb dius més,
Això, Mari, gràcies per vir, gràcies doncs per este assiu en programa d'Aran en Podcast. Molta sort en tota aquesta sesona, que estos somnis doncs, se puguen complir en realitat. Gràcies. Gràcies, Álvar. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.